gràcies per assistir avui a la roda de presentació del Campionat de Catalunya de Vòlei Platja 2016, aquí a la Unió de Federacions, la casa de l'esport. Aquí agrupem les 9 federacions, aquests 12.000 clubs i aquestes 700.000 persones que practiquen esport habitualment a Catalunya, esport de competició, i això és la casa de l'esport. Per nosaltres és un orgull poder presentar aquest circuit per dues qüestions. La primera, perquè com a Unió de Federacions ens agrada posar en valor la gent que fa bé les coses, i en aquest sentit la Federació de Vòlei, al capdavant la seva presidenta, però tot el seu consell directiu i els professionals, jo crec que han començat aquests últims temps a fer molt bé les coses i a sentar les bases per un creixement sostingut i amb totes les garanties d'èxit, i més en el món del vòlei platja, al qual ens trobem avui. Ho dic perquè quan les coses es fan bé, quan se senten bons fonaments, les coses funcionen i creixen, i aquest és un clar exemple que han demostrat aquest últim any, aquest creixement, però que estic segur que l'aposta per aquest nou circuit serà un èxit irrefutable per qualsevol. Aquesta és la primera alegria que jo avui volia posar de manifest. I la segona és que la vida, si vols arribar més lluny, necessites companys de viatge. I en aquest sentit, la segona alegria és poder anunciar també avui aquí que Beachy Catalan dona suport a aquest campionat, dona suport, per tant, a la feina ben feta. Hi havia aquella frase que la feina mal feta no té futur, la feina ben feta no té fronteres. I en aquest sentit, que una marca com Beachy Catalan s'associï amb una entitat que fa bé les coses, que a més té tot el recolzament institucional i que té una projecció evident i contrastada, és la segona alegria que avui volíem posar de manifest. I també des de la Unió de Federacions felicitar per aquesta aposta, que estem convençuts que serà de molta utilitat de cara al futur i que tindrà molts beneficis per tots. Un, per l'esport i la pràctica esportiva popular. El vòlei és un esport popular, però a més el vòlei platja encara ho és més. I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que l'alineació de Beachy Catalan i l'alineació de la Federació Catalana a través d'aquest circuit serà un èxit refutable. Per tant, des de la Unió de Federacions no ens queda res més que felicitar la bona feina de la Federació, el bon encert de Beachy Catalan per donar suport a aquest circuit i desitjar que els esportistes que hi participaran, que els mitjans que seguiran l'esdeveniment i també de tota la gent, de tot el públic que fluirà a les platges de Catalunya, Barcelona, Lloret, Vilanova, Calella, Cunit, Castelldefels, Cambrils, Torredembarra i Mataró, que sigui un èxit i que això cada vegada sigui més creixent. Per tant, felicitats Maribel, felicitats Meritxell pels encerts i molts èxits en aquest circuit que avui comença, que avui neix i que estic segur que marcarà un antecedent clar a com s'han de fer les coses, com s'han de plantejar l'esport d'aquest país i com hem de tirar endavant, com dic, l'esport amb garanties d'èxit. Jo, sense més, passo la paraula a les Relacions Públiques de Beachy Catalan, la senyora Meritxell Romero. Bon dia. Bon dia i moltes gràcies per haver vingut. Com comentava el Gerard, per nosaltres fer el company de viatge en aquest gran projecte també tenim molta il·lusió i també estem orgullosos de formar part una mica estem molt orgullosos de formar part també d'aquest gran projecte esportiu. Donem les gràcies a la Federació de Vòlei com a la Federació Esportiva de Catalunya per donar-nos l'opció de poder participar i de poder donar nom a aquest tour. I per Beachy Catalan és molt fàcil i molt senzill estar al costat de l'esport i recolzar qualsevol tipus d'iniciativa que tingui a veure amb l'esport, perquè està dintre del nostre ADN, perquè constantment fomentem el que són els hàbits de vida saludables i perquè tenim uns productes amb unes propietats mineromedicinals que tenen un lligam molt clar amb l'esport, perquè ajuden a recuperar-se millor i perquè pensem que l'esport sempre ha estat dintre dels nostres eixos de comunicació. Per tant, l'associació i la implicació i l'interès
va ser immediat i ho vam veure claríssim. Per la nostra part, afegir també que el tema, concretament a l'esport, al vòlei platja, és un esport en el que el problema, la necessitat d'hidratació després d'haver acabat aquest esport, d'haver realitzat aquest esport físic i amb una temperatura elevada com és a la platja i més, encara ens ajuda més a transmetre els valors i les propietats dels nostres productes. Per tant, la proposta va ser molt bona, l'associació per nosaltres ens encaixa perfectament i esperem que aquest sigui un punt de començament d'una relació que doni molts campionats i molts d'èxits a tots plegats. Doncs moltes gràcies i cedeixo la paraula a la senyora Maribel Zamora, presidenta de la Federació de Vòlei, i us reitero el nostre agraïment per estar aquí. Moltíssimes gràcies, president de l'UFEC, representació de l'ICI Català, director també de Creatiu i de la veritat, moltes gràcies. Aquí hi ha moltes sumes d'esforços que estem parlant contínuament d'aquesta sinergia que neix aquest any. Neix després de molta feina feta durant aquests anys enrere i la veritat és que és un campionat que assolim aquest any amb moltíssima il·lusió. La veritat que l'entrada de l'ICI Català encaixa totalment i absolutament en tots els valors que estem transmetent contínuament en les dues modalitats esportives olímpiques que té la Federació de Vòlei, que és el vòlei platja i el vòlei pista, i la veritat és que aquesta aposta d'aquest any és la primera. L'acord a més ja està firmat en plurianualitat, amb la qual això té una continuïtat segura en el 2016 i 2017 i la veritat és que crec que totes les parts estem molt contents que hi hagi aquest recolzament d'entitats privades, aquest recolzament especialment de l'ICI Català i tot aquest suport institucional, que realment també vull excusar l'assistència del secretari general de l'esport, que la veritat que ens està recolzant moltíssim en totes les gestions del circuit. El vòlei platja és un esport que s'ha de jugar en el medi natural, això vol dir que hem de construir cada cap de setmana una instal·lació a les platges, al medi natural, com dic, i això té unes dificultats, sobretot administratives, moltes vegades, que ajuda molt que les institucions estiguin al nostre costat i ens recolzin, com ja hem tingut alguna experiència que no cal entrar massa en la prova d'aquest mateix cap de setmana. Jo us donaria dades, us vull donar dades perquè realment ens endinsem una mica en què serà el Vichy Català Volley Tour, aquesta aposta d'aquest estiu. El Vichy Català Volley Tour és un circuit, és el circuit oficial de la Federació Catalana de Voleibol i és el circuit, per tant, també oficial. Totes les proves del Vichy Català Volley Tour són proves puntuables en el rànquing estatal, en el rànquing de la Federació Espanyola de Voleibol i, per tant, és el circuit que dona accés al Campionat d'Espanya de vòlei platja que es jugarà a Fuengirola l'últim cap de setmana d'agost. Per tant, té una rellevància molt important no només pels jugadors catalans al tenir un circuit del màxim nivell, sinó que també és un punt de trobada de jugadors de la resta de l'Estat que els interessa jugar un circuit seriós amb un molt bon nivell de competició i que a més els doni aquests punts en el rànquing. També s'ha de dir que és un torneig obert a totes les categories. Aquest any obrim la participació també de jugadors internacionals. Per tant, estem obrint a la resta de federacions europees també les inscripcions. Aquest matí, quan jo venia de la federació cap aquí, em comunicaven que hi havia una trucada en aquell moment d'una parella que ve de Bulgària per aquesta primera prova de Barcelona i estem encara en procés obert d'inscripcions avui fins a les 12 del Vichy Català, és a dir, de la part pro del circuit, i per tant estem encara sense tancar inscripcions i no us puc facilitar totes les dades, però hi ha aquesta obertura a Europa de tot el circuit que segur ens donarà un nivell encara major del que estem acostumats a tenir tots aquests anys. A més, hi ha aquesta combinació entre el Vichy Català, que és, com hem anomenat, el que era sempre la part pro del circuit, i la combinació de la categoria amateur. Aquesta categoria amateur, que està pensada per jugadors de qualsevol nivell de competició, també està molt vinculada
amb l'aspecte del turisme esportiu que volíem oferir en totes les seus a les quals som prova, són seu. Hem parlat amb totes les oficines de turisme dels diferents ajuntaments, que com ha comentat el president de l'OFEC són Lloret de Mar el proper mes de juny, Vilanova i la Geltrú el 18 i 19 de juny, Calella el 25 i 26, Cunit el 9 i 10 de juliol, Castelldefels 23 i 24, Cambrils 30 i 31 de juliol, Torredembarra 20 i 21 d'agost i la final serà a Mataró el 3 i 4 de setembre. En tots els ajuntaments els hem explicat la nostra proposta, aquesta proposta de circuit, aquesta proposta ambiciosa però a la vegada molt tranquil·la i molt sossegada d'aquesta combinació d'esport d'alt nivell amb aquest esport amateur i amb aquest turisme esportiu que volem, que estem oferint a Europa per posar tant a Vichy Catalán en aquest eslògan d'hàbits de vida saludable que té i que va tant en la línia de l'esport de Catalunya, dels mateixos valors que fomentem des de la pròpia OFEC i des de la pròpia federació. Com es desenvolupa les proves del Vichy Catalán? Doncs cada prova s'inicia amb una fase prèvia de dissabte. Aquesta fase és la que dona una mica l'ordenació dels quadres de competició, ho teniu tot també al dossier de premsa, de manera que ja dissabte a la tarda cadascú diguem-ne que s'agrupa a la categoria que li correspon i el diumenge ja es fa el quadre final, la fase final del Vichy Catalán. I a més el diumenge, depenent de la tradició de vòlei platja del municipi en el que anem, és el diumenge quan obrim la part amateur o bé de 2x2 mixta, insisteixo, depenent de la tradició del municipi, o bé el torneig 4x4 en categoria amateur. Ja hem apuntat abans que el Vichy Catalán totes les proves són, excepte la final, per raons òbvies, perquè la nostra final és en posterioritat a la del circuit nacional, doncs totes les proves són homologades en el circuit nacional de vòlei platja. Totes les finals es disputaran els diumenges a la tarda, els horaris sempre és difícil de preveure perquè va una mica en funció de com es desenvolupa la competició, però sí que aproximadament sempre tindrem a partir de les 6 de la tarda la final femenina, a partir de les 7 de la tarda la final masculina i a les 8 del vespre el lliurament de trofeus. És una mica la festa del vòlei que viurem cada cap de setmana a les diferents categories. Respecte a la participació de jugadors destacats, la veritat és que en categoria masculina en tenim actualment a nivell de rànquing, evidentment mencionarem només els jugadors catalans que tenen un palmarès a més destacat i que han sigut fins i tot campions de Catalunya en diferents edicions. Tenim el Bruno Roxlo, el Gerard Aguilar, Jordi Roca, Francesc Plaça i Àlex Raxani, que són els actuals campions de Catalunya, Ferran Serra. En fi, són una sèrie de jugadors que a nivell de puntuació de rànquing ens han donat totes aquestes edicions anteriors uns espectacles bastant singulars a la platja a nivell de competició i segur que aquest any amb l'al·licient que tenim de la competició europea segurament encara serà bastant més espectacular. En categoria femenina també tenim la Carla Martínez, que actualment té 1.296 punts en el rànquing, Virginia Carmona, Erika Cleomanaite, Kadri Puri, com veieu pels noms també aquestes jugadores que tradicionalment juguen a Catalunya són jugadores de Croàcia, diria que tenen la seva nacionalitat, Zoe Bardasco o Júlia Castany. He deixat pel final a les dues jugadores que ens acompanyen avui, que són la Esther Rivera i la Maranta Fernández, per raons òbvies. Elles són la parella estrella de la Federació Catalana de Voleibol. Elles estan dins del programa ARC Voleibol, dintre del programa del Rendiment Catalunya. És una parella que nosaltres vam començar a recolzar des de la Federació Catalana ja fa diverses temporades. Actualment estan en el lloc 69 del rànquing internacional i de fet estem molt pendents, suposo que ja estan bé, estem molt pendents que el 22 al 25 de juny tenen una cita molt important a Noruega, a Stavanger, no sé si ho he dit bé, crec que no, a la Continental Cup, tindrem aquesta cita a Noruega. La Continental Cup és una competició en la que participen 32 parelles de diferents països, 2 parelles per país, de 16 països europeus, i de totes aquestes 32 parelles només una obtindrà plaça, o sigui, només un país obtindrà plaça pels Jocs de Rio d'aquest estiu. Per tant,
la Federació Espanyola, com a Federació Espanyola, envia com a parelles a la Continental Cup a l'Ester i a la nostra parella, l'Ester i a l'Amaranta, que són la tercera parella de la Federació Espanyola, i a la Paula Soria i l'Àngela Lobato. Si Espanya aconseguís aquesta plaça, doncs hauríem de veure d'aquestes dues parelles, per tant, que això crec que encara no està decidit a nivell Federació Espanyola, quina parella de les dues seria la que assistiria als Jocs de Rio. Però sí que crec que és important donar aquest recolzament i fer aquesta menció perquè porten molts anys treballant, porten molts anys lluitant, és un esport difícil, és un esport 2 contra 2, que la pista només fa 1 metre menys que la pista de vòlei sala, per dir-ho així, amb la qual cosa a vòlei sala juguen 6 persones i han de cobrir-ho tot, a vòlei platja juguen només 2, o sigui que la pista i la dificultat de la sorra doncs crec que és per fer-los aquest reconeixement i us agraeixo que hagueu vingut per recolzar el Vichy Català en Vòlei Tour. I res més, estem preparats per iniciar aquest cap de setmana a Barcelona, la primera prova, el tret de sortida del Vichy Català. Tenim molta il·lusió a posar a tot això, tenim molta fe en la nostra agència, en Creativia, que ens ajudi a fer créixer el vòlei platja i el voleibol, perquè estem parlant de molts més projectes també com a federació i tenim molta il·lusió posada en això. Estem molt contents que Vichy Català tingui aquesta primera impressió també del circuit i evidentment molt agraïdes, Gerard, com sempre, del teu recolzament i del teu suport. Moltes gràcies. No sé si tenim alguna pregunta, si no fem alguna fotografia, tenim un petit refrigeri també per acompanyar-vos. Primer, una pregunta per la Maribel Zamora. Deies que encara no teniu tancades les inscripcions, però segons el ritme d'inscripcions, més o menys quina previsió teniu tant de participació catalana com de participació estatal o internacional? Bé, la veritat és que segurament aquesta primera prova tampoc serveix molt bé com a medidor per una raó, perquè està allunyada del calendari habitual del vòlei platja, perquè està introduïda en el mes de maig. Nosaltres habitualment començàvem més tard, però tot i així les inscripcions de la fase prèvia del Vichy Català masculina ja estan tancades. Ja hi havia més de 35 parelles inscrites quan només entren 32, és a dir, que hi ha inscripcions que ja hauran d'anar a la part amateur, per dir-ho així, del circuit, perquè ja no entren. La femenina anava amb un altre ritme, sempre les noies en tenim un altre ritme d'inscripció, i la proporció, evidentment, en aquesta primera prova, el volum de parelles catalanes està sent molt important, òbviament, i sí que comencen tímidament a arribar a inscripcions europees que segur que es multipliquen bastant a mesura que vagi avançant el circuit. Hi ha un al·licient bastant important que m'he oblidat de comentar-ho, és que el circuit compta amb 10.000 euros en premis, 5.000 per gènere, pels jugadors participants en la quadra final de classificació. Per tant, això també és un incentiu bastant important, a part que des de la pròpia federació també es donen ajudes als jugadors que venen a competir, tant els que passen de la fase de dissabte a diumenge i que per tant haurien de suportar una despesa, doncs tenen un petit ajut des de la federació, com aquells que han de canviar de província del seu domicili habitual, doncs aquests també tenen una ajuda per a aquest desplaçament. Per tant, hem intentat mimar al màxim el jugador, tindrem obsequis a totes les proves, tindrem també premis en material per al circuit amateur, i això segur que és un reclam bastant important, com ho ha sigut sempre també, per altra banda, el Campionat de Catalunya de vòlei platja, que està considerat els més importants de tot l'estat espanyol. I dues preguntes per les jugadores, per l'Ester i l'Amaranta. Què n'espereu d'aquest circuit? Quin és el nivell que preveieu en aquest circuit català? Sempre el circuit català sempre ha donat molt bons jugadors i un molt bon nivell, perquè per sort Catalunya sempre ha tingut un bon seguiment d'aquest esport. Aleshores, aquest any, sobretot amb la presència d'una marca tan forta i important com Vichy Català, segurament ajudarà que encara el nivell i una mica l'atracció cap a la resta de jugadors de tot l'estat sigui major, o sigui que hi haurà una gran participació i un molt bon nivell segur. I una segona pregunta, de cara a la Continental Cup que disputareu ara
Com us prepareu de cara a aquesta competició i quines són les opcions d'aconseguir la plaça olímpica? Doncs nosaltres hem començat a jugar al circuit mundial d'aquest any, ens preparem jugant etapes del circuit mundial del circuit europeu i les opcions al final és un cap de setmana, jugar com la Copa Davis, tens una repesca mundial al juliol si quedes segon o tercer, o sigui que no s'acaba la possibilitat només a la Continental, hi ha una altra i estem tots els equips d'Europa molt igualats, després s'haurà de veure cada país si s'obté la plaça, com es defineix l'equip que hi va, però hi ha possibilitats. És un cap de setmana, ens preparem tots, hi ha molt de nivell i és una competició, al final tothom va guanyar i depèn de com vagi. Molt bé. Ja està, fem una foto? Sí.